Jo ara sabreu d'on estic aprenent això al Museu de Sabadell de Cerdanyola, perquè a Cerdanyola busquem les mínimes excuses per fer-ho vindre tot cap aquí. Llavors, qualsevol excusa que tinguem al voltant del Togores o de persones que n'heu estiuejat a Cerdanyola, que busquem com a excusa per anar estirant el fil i anar veient què és el que van fer. Per això que ara mateix, a l'exposició que avui veurem i que avui inaugurem, els 50 ninots que ens veiem. A mi que intent de l'Oest, i arribés als seus espais com a Faians Català, les galeries laietanes, les publicacions que va promoure i editar, doncs sense ell no pintava, però sense ell el noucentisme no hagués, a Catalunya no hagués estat el mateix. Llavors, a través de la seva vídua ens va donar aquesta col·lecció, ens va donar unes 90 caricatures en Lluís Vegueria, també meravellosa, de tots els personatges de l'àmbit cultural de la Catalunya de Barcelona de principis de segle. Va donar els adelantos, els originals, dibuixos originals i les rajoles de adelantos del segle XX d'en Ramon Casas, entre d'altres. És per això que tenim aquestes obres tan meravelloses a Sabadell i malgrat no ens ajuden a explicar el relat de la nostra història de l'art local, del nostre territori, nosaltres més, amb autogores, doncs les tenim, les conservem, les estimem molt i intentem doncs, aprofitem qualsevol cosa per a nosaltres. Un llibre que va editar l'editorial Salvat Papasser a l'any 22 i que plegava tota una sèrie d'il·lustracions de personatges d'aquest univers peculiar del Xavier Nogués, personatges que havien aparegut a les publicacions on ell col·laborava, a Nova Revista, al Picarol, i que són els protagonistes d'aquest llibre. Personatges que s'estenen per tota aquesta sala amb tot un seguit de situacions humorístiques que es corresponien a dites de l'època, algunes d'elles complicades d'entendre avui en dia. Són una mica complexes, no?, per entendre aquest humor del 1900. El que hem fet aquí al museu, amb aquest diàleg que parlava l'Engràcia, entre la col·lecció del Museu d'Art de Sabadell i la col·lecció del MAC, del Museu d'Art de Cerdanyola, hem confrontat el llibre original de la Biblioteca Togores, que tenim aquí al museu, amb les il·lustracions, els 50 ninots que es despleguen al llarg de la sala, i amb un darrer àmbit on tenim la resta de llibres de la Biblioteca Togores vinculats a Nogués i la correspondència, que és un dels tresors d'aquest museu. Aquest museu té un fons documental excepcional. El Museu d'Art de Cerdanyola és molt jove, amb una col·lecció molt petita, parada amb l'espectacular col·lecció del Museu d'Art de Sabadell, però tenim tota una sèrie de peces que són estrelles, que són joies, que no només tenen un interès local, sinó que ho traspassen. En aquest sentit, tenim la correspondència a Togores amb personatges de l'època, Feliu Elias, Nogués, Cambó, Torres García, fins i tot amb el Max Jacob, el poeta francès, que li dona una...